Ei, molt bones a tots, benvinguts al canal. Fem un vídeo normal, va, que ja toca, no? Perquè tant fer entrenador m'ha trastocat una mica, no? Perquè cada dia m'enfadava més, i no, això no pot ser, És que hi ha jocs que no tenen cap sentit perquè fan el que volen i... Una merda, home. I ara pau, tranquil·litat i bons aliments, que arriba a les festes, tot és alegria, tot és felicitat, no? Però no. No és res d'això, tio. Ara tenim de dependre de nosaltres mateixos per poder sopar amb la família, 10 persones com a mínim. Això s'està parlant ja i tot el rotllo, no? De com farem el Nadal, i tot el que succeeixi, no? I a mi el tema, hi ha un tema que em preocupa, no? Que és els nanos que tenen entre 5 i 8-9 anys, aquest any patiran, perquè es pensen que tot serà Reis o el tio, no? I no, serà molt diferent. No podem ni només podrem mirar els Reis des de la distància, no? Que jo crec que algun nen agafarà fòbia a aquesta virus, no? M'enteneu, no, el que us vull dir? Perquè és que no... Hi ha nanos que agafen obsessions i quan agafi aquesta del coronavirus, a mi després l'haurà cagada, perquè quan passi després estarà sempre alerta de que no, en distància, no sé què, seguretat, saps? Això fa patir. I els nens com ho veuen, això, al Nadal? És que aquest any és una merda, no? Ara mateix puc fer el resum de tot l'any, vale? Mira, va, comencem, que estic ja cansat de tanta merda i això. Doncs portem és que ja portem un any amb aquesta cosa, perquè ja van començar al gener. A Xina estaven tots fora, coronavirus a dins de Xina. Bueno, anaven avisant els xinos, i res, cap país feia cas, bueno, algun, però encara no sabien ni el que era, no? I després, el gener de l'any, el gener del 2020, ja estava a sobre, no? I el febrer també, i el govern espanyol, no ho va veure segur, i segur que estaven avisats, ja fa temps, tio. I resulta que només pensaven en fer negoci, guanyar calés, i els hi va sortir el tiro pel quat i van tenir una sort que flipes, tio. Perquè no arriben a haver-hi els metges que hi ha allà, aquí a Espanya, a Madrid, que si Catalunya, que si tots, és igual. Qualsevol metge d'aquí a Espanya ha tingut la virtut de tenir els millors metges quasi bé del món, no? Perquè als Estats Units, això ja és una altra lliga, Xina se n'han sortit molt bé, però clar, els mètodes de què això... No, i després, oita, al març van fer ja el tancat aquí a casa, no? Quarantena fins a abril, i així s'anà fent, no? Però se'n van adonar molt tard, tio. El febrer ja estava a sobre. El febrer és dels pocs mesos que vaig disfrutar més a la festa, no? Perquè va ser l'últim mes de Carnaval i tot això era el febrer. Es va poder disfrutar, normal, i
Després ja al març va començar ja quarantena i tot el rotllo, març-abril, abril-maig, o maig també... és que bueno, a l'estiu vam tenir la sort de poder fer moltes coses també, perquè ningú s'ho esperava bueno, que poguéssim fer alguna cosa a l'estiu, no? Però bueno, què vols fer-hi? Les coses són com són perquè ha passat el que ha passat, no? I això dels polítics aquests que estan al capdamunt, s'ho tenen de fer mirar, vale? Perquè és que... Quina ràbia, tio! Podíem haver sortit del coronavirus o... Ara ja estaríem fora. O al setembre estaríem fora. I per al vostre mal cap, fins a l'any que ve. Durarà tot l'any que ve, vale? Va, home, tio. No, i el resum d'aquest any és 2020, l'any més desastrós i més mortífer del segle XXI, que no és cap coincidència que sent un número tal com és, passin aquestes coses. No ho sé, diuen que hi han escrits que van escriure alguna cosa així, que... moltes històries que estan sonats, no? Aquests filòsofs, aquests antics que fan escritures, que diuen que predeixen el futur, vinga, hombre. Això deu ser algo conseqüent al que està passant al món, no? Perquè, mare de Déu, també vull parlar tema esports. Aquest any ha estat, bueno, fatal, tio, fatal. Reial Societat fa 10 anys no anava tan bé fa 10 anys, nano. Imagina't, nano, el Barça està pitjor que pitjor dels pitjors, no? Ha passat com a segon de grup perquè sort de Déu i sa mare, no? I el Madrid, bueno, el grup més igualat de la història, no, germà? Perquè és que arriba a perdre el partit i jo em ric de sa cara, no? Perquè el Madrid, tio, aquesta temporada no sé què fa. Bueno, fa coses però no fa res. Té molta sort, el bar aquest, el piten coses que no són, fores de joc, mans, el Barça està completament al fons, si cau més fons, cuidado, perquè es pot liar molt, i, buah, madre mia, hòstia, i, tenia ganes de xerrar amb vosaltres i desfocar-me una mica perquè és que s'ho mereix, l'ocasió s'ho mereix i jo ho faig per vosaltres. Va, home, seguim, però no seguirem gaire, Bueno, doncs, falten 20 dies per... Bueno, ja falten menys 14 dies per Nadal, menys, i res. Per l'any que ve, 2021, que vagi com tingui d'anar tot i que vagi correctament, vale? Només demano això, que no costa tant. I també, tema natura, no? Es preveu que d'aquí, si no fem gran canvi amb la situació d'aire contaminat i residus i tot, les bessures no recicla. Ja veus gent que agafa la bossa, tot amb una bossa i zas, a dins el container. I diu, s'on vas, tio? Així no. I preveuen que d'aquí, si això continua així, durant l'any que ve, els pròxims 5 anys, pujarà la temperatura 1,5 graus. Què és això? Una barbaritat. Uah. Mamma mia, Va, home, tio. Tenim de canviar, sisplau. Jo us ho demano, per favor. Aquest vídeo
té d'arribar lluny, perquè és que aquí ho explico tot, no? Va, nanos, aquí ho deixo tot i va, l'any que ve a final d'any faré un vídeo especial, vale? Per vosaltres, perquè us ho mereixeu i perquè disfruteu del meu canal, que jo sempre estic en forma, collons, va, som-hi, vamos, som dijous i adeu-siau, cuideu-vos molt i vagi molt bé, va.